Què tal, com estan? Benvinguts al podcast Aigua Clara amb l'Alba Alfagema. Què tal, Alba? Hola, molt bé. Avui volem parlar d'una qüestió molt profunda perquè té a veure amb la nostra vida més interior i allò que ens projecta amb una transcendència o amb un desig de transcendència, o potser amb un debat que en algun moment hem donat per resolt sobre que la transcendència de la nostra vida té un límit i ja està. Em refereixo a aquesta idea que hem expressat així de m'agradaria tenir alguna cosa on agafar-me, m'agradaria creure en alguna cosa, perquè noto que no tinc on agafar-me. Aquestes coses, no? Aquestes coses que, si no recordo malament, quan va venir aquí en Ferran Sáez, quan parlàvem dels propòsits de la vida, va dir, bueno, sí, la gran diferència és que això, d'entrada, els animals no s'ho plantegen. Això s'ho plantegen les persones. I llavors la pregunta a la psicòloga és per què s'ho plantegen les persones? Per què necessitem creure en alguna cosa? Jo crec que evidentment és una pregunta essencial, no? Al llarg de la humanitat. Sempre, no? Totes les societats, civilitzacions, hi ha hagut, no? Aquesta part de recerca del sentit, no? De recerca de una mica comprendre l'existència, segurament tots els mons, tots els moments hi ha hagut situacions complicades, complexes, de trencaments, on realment tot trontolla, i per això és important poder-te sostenir a algun lloc. I per tant jo crec que d'alguna forma és com un despertar, no? De la pregunta. Jo crec que sí que és cert que ara en parlem d'una forma probablement més oberta, compartida, sobretot més diversa, perquè durant molts moments de la història ha estat com molt vinculada, no? I sempre parlem d'una realitat molt catalana, amb una visió, vull dir, més... Sí, del món occidental, sí, catalana, europea, sí. Vull dir, perquè... Quan durant molt temps creure en alguna cosa era creure en Déu, i en el Déu que venia definit en un catecisme i en una doctrina. Val, perquè la realitat, com bé sabeu, és absolutament diversa i, per sort, crec també, no? Arreu del món. Però sí que és cert que aquí, a casa nostra també, aquest creure en alguna cosa també s'ha diversificat, no? I segurament això ha donat també, o ha obert la porta a que moltes persones, que segurament ja naixia aquesta pregunta de què aferrar-me, no? En què creure, ja existia, però que li han pogut donar una sortida i poder comprendre que això no va únicament d'un concepte religiós, no? Sinó que va d'algú molt més profund, que té molt més a veure a vegades amb la pròpia quotidianitat, fins i tot, no? Que farem alguna proposta també a la gent que ens està veient, perquè es faci una sèrie de preguntes, perquè al final, a vegades, quan parlem de en què creure, ens imaginem grans respostes i a vegades té més a veure amb una fe o amb una creença, amb algo petit i quotidià, fins i tot. Sí, això normalment passa quan venen mal dades, no? Quan tenim algun problema, és quan potser aquesta pregunta ens la fem amb més intensitat. No? Bueno, hi ha com dos moments. Hi ha moments en el que sembla que tot està en ordre, la nostra vida no hi ha grans sotracs, però és com la sensació de que falta alguna cosa, no? És com... hi ha molta gent em consulta a vegades, perquè hi ha gent que et ve i et diu la meva vida... A mi no em passa res, de fet. No em passa res, però tinc com un buit dins meu, com un buit existencial. Hi ha alguna cosa que no la tinc ben resolta. Perdona, hi ha gent que ve a la consulta a dir això. Sí. Bueno, sí, perquè al final el buit existencial té a veure, pot acabar generant malestar. Ja. Al final té molt a veure també amb... Aquell dia en parlàvem, no?, del propòsit de la vida, però qui soc, no? Què és la vida? Hi ha gent que comença a pensar, a la típica, no?, en moltes ocasions el típic plantejament de la mort, què és la mort, no? I llavors comença a néixer, no?, tota una sèrie de preguntes, i pot ser que no vinguin d'una crisi, perquè quan tot trontolla ja en parlarem, però pot ser també que en la teva vida diària sentis de dir, val, jo com a Alba, no?, estic transitant per aquesta vida, tot va més o menys bé, però, ostres, és això la vida? Ja està?
està bé, la meva vida, però ja està, és això. Llavors aquí d'alguna forma és el que dèiem, no? Cap on va la meva vida, perquè d'alguna forma quin sentit té tot això que estem fent, i aquí seria sobretot el moment en el que podríem pensar que som éssers vius, no? Que no només sobrevivim, sinó que vivim també. Llavors en aquest no únicament sobrevivim, sinó que vivim en majúscules, ens fem aquest tipus de preguntes, no? Sobre la pròpia existència. Però també és cert que hi ha moments on, allò que dèiem, no? La pregunta es fa com més forta, més viva, no? Ens sacseja en algo molt més profund. I aquí ens comença a generar certes interferències i segurament aquest és el moment on ens venen més, que et poden venir a la consulta a dir bueno, jo la meva parella vaig fent, o si tinc fills, o bueno, però, ostres, hi ha com una inquietud dins meu, no? I no sé massa bé a què atribuir-ho. I pot ser que tingui molt a veure a vegades amb aquest despertar d'aquesta pregunta que es fa com més present. I llavors, d'alguna forma, també hi ha aquests moments, allò que dèiem, de cataclisme, de trencament, de crisis, on realment aquí davant d'una certa sensació d'abisme, de dir, no? Això que aquests cops que a vegades ens fa la vida, de dir, i on m'aferro jo amb tot això? Perquè si tu, és allò que dèiem, no? I que crec que és molt important, si tu ja vens una mica allò treballat i aquests conceptes ja te'ls has anat plantejant, t'has fet aquestes preguntes, hi ha hagut aquest despertar dins teu, és com que tens allò que sempre diem, aquella caixa d'eines preparada, no? Aquells recursos preparats. Quan de cop i volta arriba el precipici o aquella sensació de buit i no havia nascut en tu aquesta pregunta, no havies buscat, et sents en aquell moment que també, no? Tornem a apel·lar a Margarit, que a vegades ja en parlem, en aquesta intempèrie, no? Ell parlava d'intempèrie moral, però aquesta intempèrie emocional, existencial, de dir, i tot això com ho encaro? Sí, en Margarit, que era arquitecte, però que era poeta, arquitecte, era professor de càlcul d'estructures, sempre deia que la ciència ens ha resolt la intempèrie física, és a dir, que si tu tens fred, doncs el termostat que tens a casa hi haurà a partir d'una determinada temperatura, quan hi arribi, pum, es dispararà i tu ja no tindràs fred perquè es posarà en marxa la calefacció. I ell es preguntava, el dia que tinguis fred emocional, el dia que passis per una situació que et desborda, quin termostat interior se't posarà en marxa si tu no tens cap instal·lació interna, si no t'has preocupat de llegir o d'acompanyar-te amb un grup de gent o d'amics, o d'anar una miqueta més enllà de les coses que es toquen, no? Perquè això que dius tu, o aquesta absència o aquesta falta que algunes persones et manifesten, per exemple, a la consulta, tu creus que té a veure amb alguna cosa que en podríem dir com desig de transcendència? De dir, és que trobo que el d'aquí és tot molt, molt pla, molt... No sé si de transcendència o de la pròpia existència, no? De dir al final quin sentit té, no? Tot plegat, o sigui, transitem per aquí i això s'acaba, o al final són, jo crec que a vegades venen a la consulta com un espai de pensar de si hi ha alguna més al darrere, però que són les grans preguntes que des de l'espiritualitat, però la filosofia, o sigui, sempre hi ha hagut una mica aquesta pregunta, no? De fons, del sentit de tot plegat, i a vegades el que diem, pot ser que en alguns casos no sigui sempre una resposta concreta. Pot ser a vegades que la gent al final acabi trobant aquest en què aferrar-te en un espai, ja saps que jo soc una gran enamorada de tot allò que té a veure amb la natura, hi ha gent que ho sol trobar com aquest espai aferrar-te amb un concepte familiar, és que, m'entens? Jo crec que al final és com una experiència tan personal i tan íntima, no? Que si tu trobes refugi allà, segurament és aquesta la teva resposta, no? És a dir, que per creure en alguna cosa no cal tenir una fe concreta? No, jo crec que no. Bueno, no sé, ara, evidentment, doncs, sempre portem un expert, que en aquest cas també ens fa moltíssima il·lusió que ens acompanyi, a veure ell quina visió en té, no? Però al final estem parlant d'experiències tan íntimes, no? I tan personals que a vegades sí que pots trobar aquest punt col·lectiu, no? Que té més a veure amb un camí concret, que té a veure potser amb una religió o amb un camí espiritual, o filosòfic o el que sigui,
però potser altra gent que amb una resposta, amb un anar a la muntanya o anar a no sé on, ja trobi aquest aixopluc. I potser per ell aquest lloc ja és el lloc on aferrar-se, ja és el lloc on trobar El lloc que li dona forces per aixecar-se? recés. Per exemple, totalment, sí. El lloc que t'ajuda, no? a aixecar-te, allò que dona una mica allò que dèiem, tampoc vull parlar de sentit perquè el sentit ja és un altre podcast, no? Però d'alguna forma jo crec que l'experiència, per sort, i crec que així ho hem de defensar, ha de ser diversa i al final et dic, són preguntes tan íntimes que hi haurà gent que en un espai concret ja ho tindrà resolt perquè aquell és l'espai que li dona recés, que l'ajuda, tal, i hi haurà altra gent que voldrà anar a alguna cosa molt més profund i que al final acabi capilaritzant, per exemple, tota la seva vida. La qual cosa potser ens porta a fer una afirmació, no sé si provisional o no, però que d'una manera conscient o inconscient, no? Totes les persones hi ha un moment que es pregunten, bueno, jo en què crec? No? En què confio? En qui o en què confio, no? Serien preguntes adultes, aquestes, no? Sí, el que passa que també a nivell, també crec que hem de posar sobre la taula que a nivell social durant molt de temps tot això era algú no, tenia una resposta única, d'acord, sí. Resposta única, o poc compartit, o no, d'alguna forma no... O imposat, bueno, sí. I segurament en ocasions tampoc responia a les teves preguntes, no? Llavors, jo crec que hauríem, no, en altres episodis vam parlar, per exemple, amb la Marina Garcés, de la possibilitat d'aquest acompanyament als joves, no, al jovent, perquè també d'alguna manera socialment posem aquest tema al centre. Jo crec que estem en un moment social en el que ens permetem parlar d'aquests temes i que permetem que aquestes preguntes aflorin i que puguin socialitzar-se en molts espais, que jo, per exemple, recordo en l'àmbit de la psicologia hi va haver-hi com un gran debat de si a vegades incorporar amb tot aquest tema del... Ara està com molt de moda, no? Tot el tema del creixement personal, tot això, una pota que tingués a veure amb l'espiritualitat. I jo recordo que fa uns anys enrere hi havia molts companys i companyes que em deien home, no és que aquest tema de l'espiritualitat, això té a veure amb la religió, això no podem nosaltres... Sí, I ara cada cop estem veient més que per aquest sentiment de benestar emocional, tota la part que té més a veure amb creure en alguna cosa, amb la part aquesta de l'espiritualitat, que construeix una part fonamental de la resiliència, val? Sobretot en moments on la vida et posa en un sotrac molt dolorós, et dona aquesta capacitat per poder-te aixecar. Sí, però hi ha gent que diu, escolta, jo no crec en res i ja està. I no tinc cap problema. Sí. I tiro endavant. És possible no creure en res. Sí, totalment. Vull dir, de fet, ja fins i tot se n'ha parlat molt, en teologia, en filosofia, i de la realitat aquesta de l'experiència de no creure en res. I també està bé, vull dir, al final hi ha gent que sent que... Hi ha gent que et diu, jo crec que en mi mateix, o jo crec que ja és una forma, ja si creus en tu mateix ja tens molt guanyat, però segurament, o sigui, la verbalització de no crec en res, segurament creus en alguna cosa, però jo crec que quan es verbalitza té molt a veure amb alguna que té més a veure amb una espiritualitat, amb un camí, no? Perquè segur que creus en alguna cosa. Segur que creus, no sé, en el teu, ni que sigui el teu projecte vital, perquè si no creus en res, et porta amb una desesperança vital, que de la desesperança vital, aquest concepte, és com l'avançala d'aquestes depressions que et poden portar a allò que dèiem, la meva vida no té cap sentit, no crec en res, i si no crec en res... Sí, deixa'm que ho porti una mica a l'extrem, no? Però aquella expressió, ara ja no es diu per raons que de seguida s'entendran, però el que no són pessetes són punyetes, com si diguéssim, no? És a dir, i jo que crec, no sé, en lo pràctic, en les coses que funcionen, no sé què m'expliques, no em compliquis la vida, no? Bueno, per això dèiem, no?, que tot i que hem parlat d'altres capítols d'aquest món accelerat, d'aquestes grans amenaces, no?, també jo crec que tot això de... Com has dit, això de la pesseta? Sí, tot el que no són pessetes són punyetes. Val. Això també és no havia sentit a dir això? No. Però me l'apunto. Però sí que té molt a veure amb un món molt productiu, on únicament val allò tangible, allò que genera... Bueno, és el món en el que estem, no?
Jo crec que ha canviat, per sort. Jo crec que, i crec que ha anat sortint també que com a societat hi ha capitalisme ferotge, això està clar, però crec que, per no perdre l'esperança, també hem obert la possibilitat de dir hi ha altres coses que van més enllà del capital concret, no? I que segurament, i mira, aprofito una mica doncs, també per posar aquí sobre la taula Mújica, no? que dissortadament doncs, va morir, no està entre nosaltres. Ell sempre parlava què és al final l'important de la vida, els efectes. Al final, allò que ens sosté, per molts diners que tinguis, si estàs sol, si no tens relacions humanes, si no sents, si no estimes, si no estàs connectat amb la vida, on et porta això? No? Que l'altre també, que necessites uns mínims, sí, però el que tenim clar és que al final la vida en majúscula té a veure, val? Amb aquesta connexió també amb la part dels efectes, no? I jo crec que quan parlem de la fe, hi ha com una fe com més amagada, que hi ha gent que potser no... Per això dèiem que segurament amb alguna cosa creus, no? I segurament que té a veure amb aquestes cosetes més petites, discretes, amagades en el dia a dia, i que per això jo crec que pots no creure en un Déu, no creure en un camí espiritual, que tot això fins i tot et generi una certa resistència, perquè abans tu has utilitzat la paraula de fes, no? O religions imposades. Jo crec que això ha sigut un problema, no? A nivell... Imposades, en alguns casos, heretades en altres. No? Heretades, i que en ocasions, doncs, poc... si més no... poc treballades. Poc treballades i poc compartides en l'àgora pública, no? Des d'una visió més crítica, no? Llavors, això pot ser que hagi fet que molta gent, davant d'això, es vulgui mantenir en un lloc allunyat i que hi hagi molta resistència. Però a mi sí que m'agradaria, per exemple, allò que dèiem, segurament amb alguna cosa deus creure, no? I fer-nos, no sé, aquells que pensen que no creuen en res, una petita llista, per exemple, que tingui a veure, no? Amb qui confies, no? Amb qui confies? A on et pots agafar, també? Una persona? Hi ha alguna persona a la teva vida que saps que està allà? Saps que hi pots confiar? Saps que en aquell moment en què la teva vida transita per una negra nit, val? Que dius, no surt el sol, hi ha algú que et pugui acompanyar en aquest moment? Hi ha alguna idea que per tu sigui important i que a vegades hi ha gent que per ells és aquella idea de, doncs, no sé, intentar posar un granet de sorra per un món millor, o pensar, no sé, no? O allò que també dèiem, alguna cosa que et vinculi molt amb la vida, no? Que trobis aquella bellesa. Una pràctica, allò que dèiem, potser hi ha gent que, no sé, que el contacte amb el mar, anar a fer submarinisme, això també hi ha com una experiència que té a veure amb, uau, quan estàs com molt alineat i que sents a dir, ostres, és que això que estic fent em connecta a un nivell tan bèstia, no? Amb mi, amb la vida, tal, que això, és com aquell refugi de pintar, d'escriure, d'anar a veure un concert, no? Hi ha una cosa que falta molt a la nostra societat, que és silenci. Silenci, sí. Tot això que hauríem de plantejar-nos, o ens ho hauríem de plantejar des del silenci, no? En una societat que tot el dia parla i produeix i fa podcast no? I que no ens va bé. I diu, escoltin el podcast, sí. Però el silenci és el lloc des del que pot... saps allò que parlàvem, no? D'aquestes possibilitats del dolce far niente envoltats de silenci, és on poden emergir també aquest tipus de qüestionaments. Hi ha una qüestió que a través dels podcasts que hem anat fent aquí a l'Aigua Clara hem volgut remarcar la idea que de moltes de les coses que estem parlant ens demostren que no estem sols. És a dir, que això que avui plantegem, m'agradaria creure en alguna cosa, estem segurs que hi ha molta gent que s'ho planteja. Potser algú ja ho té resolt. I aleshores, quan ho té resolt, té els seus dubtes. Però segurament hi ha molt més desig d'aferrar-se i d'agafar-se alguna cosa del que estem disposats a admetre, no et sembla? Una certa supèrbia vital, no? Bueno, perquè jo crec que aquest tema també ha anat sortint, no? Això ens situa en un lloc com de vulnerabilitat, d'acceptar que et poden passar coses a la vida, no? I que, a més, doncs, tenir un lloc on aferrar-te vol dir que t'has d'aferrar perquè pot ser que caiguis.
I això té molt a veure amb... La seguretat... Amb altres capítols de no pots fallar, no pots caure davant de determinades adversitats, t'has de sobreposar i has de sortir endavant. L'acceptació que el món és incert, que això ha anat sortint també al llarg del... I per tant jo crec que en aquest sentit ens situa en un lloc, no? I per això hi ha, jo crec que determinats entorns, no? Que és més fàcil poder-ne parlar i crec que és com més fàcil poder dir fins i tot això, no? Perquè és que a vegades hi ha hagut com aquesta confrontació fins i tot amb la ciència, no? De tot el tema de l'espiritualitat. Si han estat enemigues, aliades, on ho situem, no? I fins i tot tota la part més mística de creure s'ha intentat per part de determinats sectors, no? D'alguna forma, menys tenir i pensar que eren coses de gent poc formada, fins i tot, no? Que necessitaven creure en alguna cosa perquè realment no eren capaços de sostenir la seva vida, no? I crec que això és un dels errors més grans que hi han hagut, no? Al llarg de la història i que crec que ara, mica en mica, gràcies, no? Per exemple, no sé, estudis en neurociència que ens expliquen, no? Els beneficis, per exemple, de la meditació, que està molt connectat amb creure alguna cosa, amb un camí més místic o més espiritual, i com s'està evidenciant, gràcies a la ciència, els beneficis, fins i tot, no? A nivell cerebral d'una forma claríssima que té molt a veure amb la contemplació, però també amb el silenci. Tot això el que ens està aportant, jo crec que són proves que posen sobre la taula que hauríem d'anar de la mà de la ciència, perquè fer-nos aquestes preguntes, que són les grans preguntes de la humanitat, ens poden ajudar a viure molt millor. Doncs ara traslladarem aquestes preguntes, les grans preguntes de la humanitat, a algú que segur que té alguna cosa a contestar que val la pena de sentir. I a la persona a la que volem traslladar aquesta pregunta de m'agradaria creure en alguna cosa és un doctor en filosofia, és un doctor en teologia, és professor catedràtic a la Universitat Ramon Llull, és en Francesc Torralba. Francesc, moltes gràcies per venir. Gràcies per convidar-me, un plaer. Ens fa molta il·lusió que ens hagis acompanyat. I tant, moltíssima. I, bueno, en Francesc ha estat sentint la nostra conversa amb l'Alba i no sé si hi ha alguna cosa de la que hem dit que vulguis començar a estirar, però si no, la pregunta, m'agradaria creure en alguna cosa, és una pregunta plenament vigent? És plenament vigent i, de fet, tots, poc o molt, ho reconeguem o no, tots tenim creences. El que passa que no necessàriament són religioses. Hi ha qui creu en el Buda, hi ha qui creu en Al·là, hi ha qui creu en Jesucrist i hi ha qui creu en ell mateix. I, de fet, fixa't, si no tinguéssim creences és que no podríem fer res, si només partíssim d'allò que sabem realment, no? Un quan comença un negoci creu que li anirà bé. Després ve la pandèmia i tot s'ensorra, no? O quan es casa amb algú creu que aquella relació fructificarà i anirà bé, al cap de 6 mesos separats. Però si no tens aquesta creença és que no comences res. Per què? Perquè la creença no és saber, és apostar. És confiar, com heu dit. I a vegades hi ha confiances cegues i realment et porten al naufragi. I a vegades dius, home, confio però tinc arguments. Aquesta persona, doncs, la conec, sé quins valors té, me'n refio, no m'aixecarà la camisa. Però si esperéssim a tenir sempre un saber absolut, és que no podríem moure un pas. Sempre anem fent petits actes de fe quan prenem decisions. Quan un té un fill, crec que podré educar-lo, crec que podré assumir-lo. Però la pregunta de m'agradaria creure en alguna cosa potser està molt connectada amb la nostra vida, no? I la nostra vida vol dir també la nostra mort. És a dir, donem-li una mica de sentit a això. Després de la mort hi ha alguna cosa més. Hi ha coses que em superen. Necessito idees que em consolin. I jo crec que aquest és el gran nínxol de negoci que ha trobat la religió, no? O que és el propi de les religions, no? Sí. I a més això ho va veure molt bé Sigmund Freud, no? Perquè ho va veure molt bé. Diu, de fet, si tinguéssim una plenitud, no? I tinguéssim una perfecta existència, tot aquest negoci de les religions cauria en picat, no? Però el que passa és que hi ha malalties, hi ha fracassos, hi ha la mort de l'ésser estimat, hi ha deterioraments, i llavors ens fem preguntes. Jo crec que el que catalitza la pregunta és sobretot, tu has dit molt bé, quan tot trontolla. Quan tot trontolla, allò que m'havia aferrat es commou,
Dius, a veure, hi ha algun punt sòlid, no?, on aferrar-se i on poder mantenir-se. I llavors és el gran examen. És a dir, el moment que et preguntes si això que crec és realment valuós o verdader, és quan tot es commou. Quan tot et va bé, pots desplaçar-ho, això. Però quan es commou és quan dius, a veure, què creiem de veritat? És una confrontació. I llavors aquí hi ha moviments de tota naturalesa, però certament les creences es posen a prova quan la vida trontolla. Sí, de fet, això que dius que quan la vida trontolla, no? És quan realment hi ha el gran examen, que em sembla una metàfora molt clara. Ens trobem, no?, que hi ha gent que s'ha plantejat, en aquest examen hi ha gent que arriba havent estudiat i hi ha gent que arriba sense haver fet els deures, no? Llavors, això a nivell, no?, més de què creure en alguna cosa, tu creus que seria important tot això, treballar-ho ja? O sigui, si realment veiem que totes les vides acaben trontollant en un moment o un altre, treballar tot això, perquè, per exemple, des de la psicologia a vegades sempre hi ha com una certa resistència, no?, per alguns sectors, a plantejar-nos, no?, determinades preguntes que tenen més a veure amb un camí més espiritual, tal. Com ho podem fer tot això per quan arribin els exàmens? Jo crec que tot ésser humà, i els infants també, naturalment, tenim una intel·ligència espiritual, que ens habilita per fer-nos preguntes que no es fa un bonobo, que no es fa un goril·la, que no es fa un ximpanzé. I una d'aquestes preguntes és la pregunta pel sentit. El sentit d'una malaltia, el sentit d'una mort, el sentit d'un naixement. Aquestes preguntes generalment estan com eclipsades, estan com soterrades darrere de preguntes molt funcionals. Com pagaré la hipoteca? Com resoldré l'escapa d'aigua que tinc a casa? No? Però hi ha moments que aquesta pregunta surt amb molta força. Quins moments? Doncs mira, per exemple, si tu estàs a dalt del Matagalls, contemples tota la plana de Vic i veus aquella meravella, dius, i això quin sentit té? Per què ens hi hem posat aquí? Quant de temps hi estaré? I quan no hi sigui, cap on vaig? Hi ha una reencarnació, hi ha una resurrecció de la carn, em dissolc en la naturalesa i mai més se sabrà de la teva existència. Per tant, hi ha moments on especialment aflora aquesta pregunta, que són el moment de la pausa, que és precisament el que no fem mai, el que ho he dit molt clar. No? Diguem-ne que la hiperactivitat mata la pregunta metafísica, l'assassina. Però quan hi ha passivitat, quan hi ha contemplació, o una situació molt límit, tornant del cementiri tots ens fem preguntes. Perquè, en certa manera, anticipes el que et passarà a tu. Dius, hem enterrat un amic, era company d'escola, i dius, i quan em tocarà a mi? Sí. Perquè aquest i jo anàvem junts, amb calça curta al mateix curs, i ja no hi és, no? I per tant comences... Però aquesta metafísica dura molt poc, perquè arribes a casa, et connectes, hi ha un munt de plataformes, et distreus, o si no el treball, que és la gran forma d'evadir-se, no? Per què? Perquè la pregunta dol. I sobretot perquè no tenim una resposta concloent. Al cementiri de Berga hi havia una placa, crec que deia, jo com tu, aquí venia. Tu com jo, aquí vindràs. Vas a casa. Però, Francesc, hi ha gent que això ho té resolt, que diu, aviam, oi que jo abans de néixer no estava enlloc? Doncs el dia que mori no estaré enlloc, ja està, s'ha acabat. He estat aquí uns anys, he fet el que he fet, home, miro de passar bé, de fer el bé i tal, però ja està. No. I amb això ja tira. O tu creus que en el fons no tira? Jo crec que tots tenim un anhel de plenitud. Tots. I jo crec que el món no ens dona aquesta plenitud. És a dir, hi ha un buit, tu parlaves molt bé d'un buit, aquesta referència a Frankel, no? Aquest buit existencial, que no resolem ni amb les coses, ni amb els objectes, ni amb la fama, ni amb el número de tuits, ni amb el número de likes, ni amb tenir moltes coses. Diu, aquest senyor té 20 cases, 50 cotxes, ja, però té un buit. Per què? Perquè no l'omple. En català tenim una expressió molt bonica. Diu, això no m'omple. Em causa satisfacció, plaer, confort, però no m'omple. I jo crec que això ho tenim tots. I mirem de resoldre-ho de diferents maneres. Llavors, aquell que ho planteja així, jo crec que fa trampa. Jo crec que fa trampa. Aquest que diu, sí, quan em mori ja està, s'ha acabat. Jo crec que és una forma de fer trampa, perquè si ho pensa a fons, veurà que a aquesta mateixa pregunta hi ha moltes respostes. I, per tant, dona una solució, però si aprofundeix, diu, home,
grans ments han dit una altra cosa, i grans ments han dit una altra opció, no? De fet, el Cioran ho deia, no? Només té respostes clares qui no ha aprofundit en res. Qui aprofundeix entra en un laberint del que no surt. Per tant, aquell que ho té tan clar, jo li diria amb Cioran, és que ha aprofundit molt poc. En canvi, quan un aprofundeix, dius, home, també podria ser això, sí, esclar, també podria ser, no? És quan el fill pregunta, i on ha anat l'avi? I el pare agnòstic es queda amb cara d'interrogant, i diu, mira, seu, i t'explicaré les diferents narratives que hi ha del més enllà. Per alguns l'avi s'ha reencarnat. Per altres està al cel, que no sabem exactament on és, i per altres s'ha fos en la mare terra i queda en la teva ment com un record. Exacte, aquesta seria la resposta. Sí, senyor. Queda un record en la teva ment i com més el recordis, més viu estarà en tu. Però aquesta és una resposta aprofundida, no? I tant. Ah. Aquesta és aprofundida. Jo em referia a això. Però no és aquell que ho diu, ja ho tinc clar. Perquè aquest també, si ho pensa, diu, de totes maneres, podria ser l'altra opció. Per què no podria ser l'altra opció? L'altra opció l'ha de defensar Pitàgores, l'ha de defensar Plató, la defensa Buda. Podria ser l'altra opció. No ha vingut mai ningú a explicar-nos-ho. Exactament. No ho hem vist mai. Exactament. No ho hem tocat mai. Però això vol dir que hem d'aprendre a viure amb preguntes. Jo crec que madurar vol dir aprendre a viure amb absents i amb preguntes. A la taula de Nadal falten persones que estimaves i has d'aprendre a viure amb aquests absents. I has d'aprendre a viure amb preguntes que no tens respostes concloents. En filosofia distingim molt creure i saber. Els alemanys en diuen això, no? El Wissen i el Glauben. No? El que saps és allò que pots demostrar. Miri, l'aigua és 2 àtoms d'hidrogen i un d'oxigen. Home, jo crec que no, jo crec que són 3 d'oxigen. No, perdoni, són 2 d'hidrogen i un d'oxigen. S'ha acabat el debat, no? I la hipotenusa al quadrat és igual al catet al quadrat més catet al quadrat. Ara, on ha anat l'avi? No ho sé. Ara, jo crec que l'avi és a la glòria infinita de Déu, o s'ha fos en la mare terra, o s'ha reencarnat amb un savi perquè era molt bona persona, o ja viu al nirvana, o al moksha, que diuen els hindús. No? Això en sabia moltíssim Raimon Pànic, de tots aquests elements. No? I n'havia parlat molt amb ell. No? Però el que no podem donar és gat per llebre. Presentar aquestes respostes com a evidències quan no ho són. Sinó com un acte de confiança. I llavors aquí és essencial el jo crec. Que no li pots dir jo sé, però pots dir, mira, fill, jo crec que l'avi gaudeix a la infinita glòria de Déu. Però no ho sé, no donem gat per llebre. O sigui que... Bueno, perdona, no digues. No, digues, perquè vull fer una pregunta una altra... No, com que ha sortit la paraula Déu, la creença en Déu ha estat superada pels avenços de la ciència? És a dir, és una creença ja premoderna, per dir-ho així. Algunes de les qüestions que es plantegen les ha resolt la ciència i, per tant, home, a determinades, en aquestes instàncies de la història de la humanitat, anar a proposar que hi ha un ésser que ha creat el món, que és l'inici de la vida, que és un ésser bo, que vol el millor per nosaltres, que un fill seu es va encarnar, totes aquestes coses... un fill seu que, per cert, va néixer de mare verge, què més, no? Què més m'haig de creure? Home, potser que no m'ho posis tan difícil, no? Sí. No topa una miqueta amb la modernitat, això? Mira, hi ha una resposta molt evident a això, no? Tenim científics enormes, premis Nobel ateus, Jacques Monod, Premi Nobel de Bioquímica, el famós llibre L'atzar i la necessitat, Déu no existeix, i tenim premis Nobel de físics, de bioquímica, de medicina, que creuen en Déu. Ergo, la ciència no aclareix aquest tema, perquè si fos tan obvi, no hi hauria cap científic ja que acceptés l'existència de Déu. No? El que passa que llavors el que observem és que fins i tot entre els que creuen en Déu hi ha moltes diferències notables, no? Tu tens un Einstein que diu, bueno, jo crec en el Déu d'Espinosa. El Déu d'Espinosa és el món, és el tot. I diu, i precisament el científic té com a finalitat explicar el pensament de Déu a través de lleis de caràcter universal, com la teoria de la relativitat. No? En canvi, tens científics que segueixen creient en el Déu a què tu et referies, no? Que és un Déu que crea, que es revela, que s'encarna en Maria Verge i que ens promet la resurrecció de la carn. I això és el credo de Nicea que repetim des del 325 després de Crist. I que farà que ens veurem tots els que ens hem mort. Un dia ens tornarem a veure tots. Sí, senyor.
Sí, senyor. El que passa que, esclar, el primer que aprens en una facultat de teologia, dia 1, lliçó 1, és que Déu és misteri. I això ja és com una vacuna. Ja, clar, tranquil·litza. La primera accessió, surt una persona que ha escrit 30 llibres i et diu, nois, estareu aquí 8 anys, fareu la llicenciatura, fareu el doctorat, però Déu és misteri, enigma. Els alemanys diuen Geheimnis, un secret. Per tant, aquí anirem especulant, però l'aigua clara no en traurem. Bueno, però els que toquen de peus a terra diuen com es pot estar 8 anys estudiant un misteri? Doncs clar, tu pots estar justament estudiant... perquè és un misteri. Justament perquè és un misteri. Però tu pots estudiar la matèria. Sí. Però sí, un misteri... Però, escolta, de totes maneres, un científic, quan estudia la matèria, et dirà això no és tan evident com et sembla, Perquè quan estudiem la matèria, diem, home, això està fet de partícules que en diem àtoms, que són indivisibles. Ah, sí? No, ni parlar-ne. A dins les partícules hi ha partícules subatòmiques, i a més sap què passa? Que això que li sembla tan dur, si ho posem a 300.000 km per segon, es converteix en energia. Com? I, per tant, deixa de ser dur, deixa d'oposar resistència. Ah, caram! Doncs jo pensava que la matèria era això que es toca i es veu. Doncs això ja ni es toca ni es veu quan ho posa a 300.000 km per segon. De tal manera que ho canvia tot, no? Sí. O sigui, què vull dir? Que en el fons, tot allò que sembla obvi, quan un aprofundeix, s'adona que hi ha molta profunditat i molt misteri. Llavors intentem desxifrar-lo. Ara, el misteri de Déu, justament, no hi ha forma de desxifrar-lo. Quan el convertim en un objecte, deixa de ser Déu, no? Per això em dius, es pot seguir creient en Déu? Depèn. El que és evident és que ja no creus en el Déu dels 5 anys. Si jo segueixo creient en Déu, però no tinc 5 anys, i aquelles imatges de Déu les he anat arraconant. Dius, home, això no pot ser. Jo els pregunto als meus alumnes, amb què creieu quan tenia 5 anys? Tots em fan una llista molt llarga. Els Reis Mags, el Ratoncito Pérez, que no sé per què es diu en castellà. Jo creia que treballant et guanyaries molt bé la vida. Creia que l'amor és per sempre. Molt bé. Segona columna. Amb què creus ara de tot això? Alguns em donen la columna buida. Dic, no fotis tu. Sí, ha caigut tot, no? Ja ha caigut tot. Dius, us heu tornat uns descreguts. Algú diu, home, segueixo creient amb l'amistat. Bueno, segueixo creient que si treballes te'n surts. Ara, tot això ho he raconat, no? Llavors, clar, has fet una depuració. Per què? Perquè això és el pensament crític. Jo crec que hi ha la credulitat i hi ha la creença, no? El crèdul és el que s'ho passa tot. Escolti, agafi l'embut i vinga. El creient crític és dir, home, anem a discernir. I això no m'ho puc creure. O dit així, no. És a dir, un infern, calderes, el foc. Sí, això per l'amor de Déu. Explicat, el que passa que hem d'entendre que això són imatges, Clar. són al·legories, són metàfores. Per què? Perquè nosaltres ens ho hem de representar. D'un temps, però potser no? l'infern està buit. I això no és una heretgia, perquè podria ser que no hi hagués ningú a l'infern, que fos un àmbit buit, no? Per què? Perquè la misericòrdia de Déu és infinita i fins i tot aquells que nosaltres veuríem allà, Stalin, Hitler, Goebbels, i escolti, no n'hi ha ni un d'aquests, no? Per què? Perquè la misericòrdia de Déu és infinita i no hi ha ningú. Això ho estem estudiant molt ara amb la façana de la glòria. Però aleshores, si la misericòrdia de Déu és infinita, no té més importància haver-se portat bé o malament. Perquè, si clar, si jo vaig al cel i em trobo Hitler, dius, bueno, però esto què és, no? Sí, però et diré una cosa, Toni. Si la raó de portar-se bé és el premi, malament. quin tipus de puresa és aquesta? Clar, malament. Si el bon samarità es para... El camí, no l'objectiu, Antoni. El bon samarità es para, no el veu ningú ni el filma ningú. Perd diners, temps i s'embruta. Però no hi haurà com un cel premium per Nelson Mandela i no sé, i per la Mare Teresa de Calcuta. Això és exactament el que pensa Dante. Que hi ha nivells, i que hi ha nivells de purgatori i nivells d'infern. I llavors què fa Dante? Els seus enemics, tots a l'infern. Sí, el cel no és meritocràtic, el cel. No, és donació absoluta. I per tant vol dir el darrer... Escolta, només té assegurat al cel un personatge al Nou Testament, que és un lladre, que està al costat de Jesús i li diu, tu estaràs amb mi avui al paradís. Serà que no hi havia hagut deixebles, seguidors... Aquest individu que a l'últim moment el reconeix, diu, tu amb mi al paradís. Va, si això no és donació, perquè mèrits no n'havia fet cap. Aquell sí que mereixia ser crucificat i no Jesús. Doncs, Francesc, la pregunta, ja que ens hem posat en aquestes profunditats teològiques, una pregunta cap als teus estudis, però també per la teva experiència personal, té molt valor que ens contestis. Si Déu és capaç fins i tot de posar-nos a tots al cel, en la seva misericòrdia, per què permet el dolor? O per què permet el mal? Aquesta és la grandíssima pregunta, no?
De fet, hi ha tot un tractat dedicat a això, que en diem la Teodicea, no? Que els medievals feien amb aquesta pregunta. I el mal, no? Un de malum, com l'expliquem, no? Clar, l'explicació clàssica, que no convenç, a mi no em convenç, és la llibertat. Déu no ha creat un teatre de marionetes, no? Que va movent, de manera que ho té tot controlat, no? Déu t'ha dit, escolta, t'he posat en el món, tu decideixes. Pots fer el bé, consolar, estimar, construir, o pots fer com Caín, que va matar Abel. Allà hi ha la primera expressió de maldat. Podia haver creat només subjectes programats per fer el bé, però el gran regal és la llibertat, que a la vegada també es converteix en el gran mal, no? Ara, a mi no em respon aquesta pregunta. No t'ho respon, deies, no et convenç. Per què? Perquè el nen ha acabat de néixer malalt. I el nen que neix el tenim amb un servei d'obstetrícia i ginecologia i té una malaltia terminal i els pares estan desesperats perquè no hi ha medicina ni tècnica per curar-lo. I aquest nen no ha tingut temps de causar mal a ningú, ni de fer mal a ningú. I llavors aquí ve la pregunta, no? Llavors aquí jo entenc que en aquesta situació molts pares diguin Déu m'ha fallat. Clar. No vull saber res més d'ell. I hi ha d'altres que diuen m'abandono a Déu i confio en retrobar-me'l en un altre àmbit, no? Hi ha tots dos moviments en aquest tipus de situacions, però el primer, molt més, lògicament, no? Llavors jo diria que el primer misteri que t'expliquen a la facultat de teologia és el misteri de Déu. I el segon, el misteri del mal, del qual no tenim una resposta concloent i, de nou, hem de viure amb aquestes preguntes. I amb els creients és una pregunta que ens dol, que ens fa mal. No és una pregunta teòrica, perquè vivim situacions de mal. I dius, i això? I seria més lògic pensar que el que la fa, la paga. Però el món no funciona així. Hi ha qui la fa i no la paga. Dius, escolta, hi ha qui no l'ha feta mai i la paga. Dius, llavors, això com hi ha manera d'explicar-ho? Que injust, no? Clar. Que injust, no? De totes maneres, jo crec que no podem donar gat per llebre, no? Per això jo no crec en la idea del karma. Avui està molt extesa, no? Diu, això és el karma. El karma, tu. Hi ha persones que s'han portat molt bé i a la vida tot els hi ha anat molt malament. I al revés, no? Per tant, el que hem de confiar és que tal vegada hi haurà una justícia infinita, però en aquest món no és just. No. En aquest món que vivim i observem no és just de cap manera, no? Com fer-ho compatible amb Déu, això? Tenim altra manera d'acceptar-ho, aquesta disfunció, diguem-ne, enorme, no? Però és la primera pregunta que li faria a Déu. Però en el credo, aquesta és la primera pregunta La primera pregunta que li faria a Déu. Escolti, hi ha el mal, però això té molt poca originalitat, si ho dic jo. Simone Weil diu, la primera pregunta, va morir a 34 anys aquesta noia, no? Filòsof excepcional, no? La primera pregunta, si hi ha Déu i vida eterna, és, hi ha el mal, aquest immens mal, no? A les fàbriques, als camps, Auschwitz, Birkenau, Treblinka, Mauthausen. O sigui, és la gran pregunta, no? No és concloent. La llibertat explica alguna cosa, però no és concloent. Segons el credo, Déu ha de venir a jutjar els vius i els morts, a jutjar. Jutjar. En el cristianisme... I per tant repartir, aquí sí que repartirà sí, però clar, no és el nostre, càstigs. Sí, però no és el nostre judici, clar. Nosaltres jutgem des dels prejudicis, ressentiments, enveges. Els judicis d'algú, la definició del qual és amor, perquè l'única definició que hi ha de Déu, primera carta de Joan 4:8, és Déu és amor. Llavors, com serà el judici d'algú? La naturalesa del qual és estimar. Ni idea. Pot ser que redimeixi a tots. En canvi, si tu i jo jutgéssim, caramba, Mussolini, Stalin, Hitler, ja ho tenim clar. Sant Francesc d'Assís, Casal d'Àliga, Teresa de Calcuta, els tenim clars. I un diu, home, jo ni entre uns ni altres, però de totes maneres no sóc mala persona, no? Per tant, espero que... Si no roba, no mata, doncs... Llavors, el judici humà no compta. Clar. És un judici que nosaltres no podem concebre. Clar, suposo que al final també hi ha creences que al final t'ajuden en moments difícils a pacificar l'ànima, no? D'alguna manera, i ja parlo, per exemple, per experiència personal, que hi ha com determinats... creences que en aquell moment tan dolorós et permeten pacificar-te una mica i, per tant, ja no et planteges fins i tot de dir, no sé si és real o no, però a mi això ara m'està servint perquè m'està guarint. I crec que aquí a vegades també hi ha com aquest, no? Que dius, bueno, doncs mira, no ho sé, però molt més sostenible i més vital fins i tot, no? Aixoplugar-me aquí que no estar enfadada, perquè és que aquest enuig, aquest dolor, només em porta a la destrucció fins i tot personal, no? Correcte.
Tots necessitem aixopluc. Hi ha moments especialment dolorosos en què dius necessito un refugi a la intempèrie. I llavors la religió pot jugar aquest paper. Això Freud ho va veure claríssimament i, de fet, ho va reduir a una fàbrica de consolació. Ara, una altra cosa és dir que només és consol o que ha estat construït només per la ment humana com un mecanisme de consol. Que consola no hi ha dubte. O sigui, eixugarà les llàgrimes, et dona una esperança, l'esperança és retrobar-te l'ésser estimat, i tot això, naturalment, eixampla el cor i dona esperança. És diferent morir pensant que te'n vas directament a un sot i et descomposes, a que et trobaràs amb el teu pare. Caram, això és radicalment diferent. El problema és que tu has de creure. I si no t'ho creus, no t'ho creus. Encara que tinguis voluntat de creure, no? Llavors sí, no hi ha dubte que és una font de consol. Ara, el que passa és que nosaltres, com que som fills d'un pensament crític, tot això ho qüestionem molt. Altres cultures no. Si tu estàs al Nepal, estàs al Tibet, i aquesta transmissió ha estat acrítica, és a dir, segueixen creient gairebé la meitat de la humanitat amb la reencarnació. Aquí ho hem passat pels sedars, Som fills de Nietzsche, som fills de Freud, som fills de Marx, i llavors diem, bueno, a veure, cuidado, no serà un invent, no serà una construcció. Jo crec que això fa un efecte molt purificador a la fe. De veritat ho crec. Jo m'he entretingut molt a estudiar els mestres de la sospita. Per què? Perquè en diem així, els mestres de la sospita, no? Perquè ens ajuden a no caure en una fe pueril, amb una fe, diguem-ne... De l'opi del poble. De l'opi del poble, o amb una fe com seria la dels pastorets, no? Escolti, però vostè a l'edat que té encara creu en aquests, en Folch i Torres, per l'amor de Déu, no? Faci una transformació. Com que molts no han fet la transformació, ho llencen per la borda. Però escolti, el cel no és això, l'infern no és això, Déu no és això. En lloc de tirar Déu per la borda, el que ha de tirar per la borda és les imatges que té de Déu, aquestes construccions puerils. Però això no es portaria una religió a la carta? És a dir, jo crec que existeix Déu, però bueno, si va ressuscitar el tercer dia, home, no ho sé, no, la qüestió és que ressusciti amb mi. De fet, aquest és el sentit que li volien donar. D'acord, es va encarnar, però home, és impossible que la seva mare fos verge, no sé. Pot dur-ho. Pot dur una religió a la carta o pot dur una religió molt més madura. És a dir, et pot dur la carta, que fas selecciona i queda't, això és molt propi, vas a l'Evangeli i dius això sí, això no. Sí. Quan dius, escolta, dona-ho tot i segueix-me. Clar, l'home ric va dir, caram, el que no té res... Diu, aquí ho tens, diu, però tot, tinc 4 cases, 10 cotxes, 2 a Viladrau, 3... Diu, tot no. Per això, diu, se'n va anar perquè era molt ric. Estava massa aferrat, no? Ara, el que no té res, diu, aquí estic, tu, sí, no porto res. Per tant, esclar, no hi ha dubte que estar molt aferrat és difícil pel seguiment, no? Ara, et diré una cosa, altres, no. Jo crec que aquest pensament crític de la religió et porta a depurar molt la imatge i et porta un tipus de reflexió que dius, bueno, el cel no és un lloc, és un estat de plenitud, no? I l'infern no és un lloc, és la incapacitat d'estimar i de sentir-se estimat. Hi ha moltes persones que viuen inferns aquí. Això ho va dir Joan Paul II. Joan Paul II va dir, bueno, respecte a l'infern del més enllà, més val que no en parlem, però que hi ha inferns aquí, no hi ha dubte. I el que hem de fer és introduir llum en aquests inferns, que és desesperació, que és nit, que és genocidi, que és explotació, dones mal... Tot això són inferns d'aquest món. Totalment. I una pregunta, i per què ens fa tanta por? O sigui, quan, per exemple, estàs en una conversa, en general, no sé, en un dinar, en un sopar, i treus aquest tema, no? Per què realment, socialment, això que tu parlaves, són temes que queden com molt soterrats i quan ho obres hi ha com fins i tot una por a pensar, a veure com et veurà aquesta gent en funció del que... Què passa amb tot això? Perquè al final és una pregunta que tots i totes ens fem, no? Això depèn molt de cultures, No podem fer una anàlisi només eurocèntrica. No hi ha dubte que en el nostre entorn, i a Catalunya en particular, l'hem tractat molt privadament. És a dir, tendim a amagar o fins i tot ocultar el que creiem, no fer-ne exhibició. Hi ha altres llocs que no, que ho mostren en la indumentària, i no hi ha discussió. Aquest senyor és musulmà. I a més, 5 cops al dia s'orienta cap a la Meca, ara amb una gasolinera i ara amb un mercat. No? Aquest senyor no sabem el que és, ni què creu, perquè mai ho ha expressat. No? És el que en diem el cristianisme vergonyant o el cristianisme, diguem-ne, en la privacitat. No? Per què? A vegades per inseguretat. A vegades per por a ser etiquetat. L'etiqueta ens fa molta por.
ja m'hauran etiquetat i això em tanca portes i me n'obre unes altres, no? Però no vull que me'n tanquin cap. Per tant, millor mantenir la neutralitat en aquest terreny, no? És una estratègia. Jo crec que en el fons és inseguretat i por a ser qualificat. Diu, ara ens decebràs si dius això. A mi m'ha passat a classe, no? Estàs 2 setmanes parlant de les proves de l'existència de Déu i de la no existència. Els alumnes estan allà i un aixeca la mà i diu, miri, professor, tot el que he dit fins ara, tot això està a Google. Jo li faré una pregunta. Vostè creu en Déu? Es fa un silenci immens a la classe i llavors comença la classe, la veritat. Tothom deixa el teclat i diu, això no està a Google. I tu dius, ara aquí me la jugo, perquè puc dir, això no toca, no està en el temari, jo no tinc per què respondre, però si responc el que crec, desil·lusionaré a molts. I ara, aquesta persona, tan intel·ligent que sembla, i creu en Déu. I altres diran, aquest és dels meus, però es produirà una situació binària. Ara jo crec que hi ha un moment que t'has de treure la màscara, encara que no tinguis la seguretat. Jo crec que no ho diem per inseguretat, per por a l'etiqueta i perquè, en el fons, a la tercera pregunta no sabrem què dir. I llavors direm, caram, sí que és insostenible aquesta fe que tens. Bueno, no, però sempre tenim el comodí de és un misteri. No? Sí, però és que és veritat que és un misteri, no és un comodí. No podem perdre mai. Si el converteixes en un tema o en un objecte, ja no és Déu. No? Això ho va dir Sant Agustí. Si el coneixes, no és Déu. I ell ho compara, és molt bonica la imatge, no? Diu, si Déu és al mar, el que coneixem d'ell és el que podem agafar amb una petxina. Esclar, això és una experiència que pots anar aquí a la Mediterrània, agafar... I dius, tot això desconec. Només conec això. Per tant, més val que callis. Acabo... M'agradaria invocar el record de Raymond Panikkar un dia que li vaig preguntar què creu que ens passa quan ens morim, no? I va dir, diu, es las coplas a la muerte de su padre de Jorge Manrique. Nuestras vidas son los ríos que van a dar a la mar, que és el morir. És a dir, diu, tu ets una gota d'aigua. Quan la gota arriba al mar, la gota desapareix. Però l'aigua no. L'aigua continua. El que desapareix és la gota. L'aigua no. Jo hi vaig parlar també amb en Raymond Panikkar. I justament, encara, ell aquí no em va citar Jorge Manrique, Coples por la muerte de su padre, sinó Joan Maragall. Sí amb la mort una major naixença. Que no és el mateix. Perquè una cosa és la dissolució de la gota, que és la individuació en el mar, i una altra cosa és una major naixença, que vol dir naixeré amb un cos diferent, amb una situació diferent, però hi seré jo. Per tant, no només l'aigua, hi seré jo. Això és la resurrecció de la carn. I aquí teníem moltes discussions, naturalment jo des de sempre l'aprenentatge, xitxarelo al costat de Panikkar, no? Però ell, sí, a vegades utilitzava la imatge de la gota i a vegades la major naixença, que això sí que és nítidament cristià, perquè de Maragall no tenim dubte. Del cant espiritual de Joan Maragall. Exactament. Bueno, escolta'm... No sé. Li preguntem, per aprofundir una mica més en aquest misteri, ens recomanaries algun autor, algun llibre? Sobretot vostè, que ha llegit molt sobre el tema. Sí, no. Un dels grans llibres i un dels grans teòlegs protestants, jo llegeixo molta teologia protestant, de fet vaig fer la tesi sobre un autor protestant, que és Kierkegaard, és Déu misteri del món, de Jungel. Jungel, amb un blau, diuen els alemanys, amb dièresi, no? Que té aquest títol. Déu com a Geheimnis der Welt, misteri del món. No? I certament és un dels textos que trenca molts tòpics. Jo crec que quan un entra en aquest text van caient les imatges que té Déu. No? Déu és un lampista que em resoldrà els problemes. No. Déu és un pare que sempre em protegeix. No. Va caient i es queda buit. És a dir, es queda sense imatges. Vas per bon camí. Ens ho anotem. Francesc Torralba, moltíssimes gràcies. No sé si algun dia haurem de fer la segona part d'aquest podcast. Esperem haver-ne tret. Vaja, que avui sabem, o creiem i sabem que n'hem tret l'aigua clara. I ho hem intentat.